extraure per la plaça de la revolució. En una mà hi duies el bolso i en l'altra un senyor. Jo no m'ho pensava, però he de reconèixer que veure't tan feliç em va fer sentir molt pitjor. Després me'n vaig anar cap a casa i em vaig prendre una infusió. Em van vindre unes ganes boges d'ordenar l'habitació. Però no servia de res, serveix igual després. Veure't amb una altra m'han fet perdre els papers. Sí, me quedo sin senos, yo ya me sé.